Bon dia! En aquest vídeo repassarem el registre del peu diabètic en el programa ARES. Com veieu, ens situem a la pantalla d'intel·ligència activa de l'ECAP. A la nostra dreta tenim els plans de cures ARES. Ens posem a sobre del diabetis mellitus tipus 2. En cas que el pacient sigui la primera vegada que ve, hauríem de donar d'alta el pla d'ARES i un cop donat d'alta també el tindríem aquí. Doble clic i ens envia a la pantalla d'intel·ligència activa d'ARES. Com veieu, aquest és el pla del diabètic mellitus i si tirem avall la pantalla arribarem al risc cardiovascular. Un cop dins del risc cardiovascular, continuem baixant i aquí trobarem l'avaluació neurovascular del peu. A l'esquerra de la pantalla trobareu aquestes is d'informació. Si realitzes doble clic, s'obrirà la informació sobre l'avaluació neurovascular dels peus. Com veieu, aquí ens diu que hem de fer la inspecció, l'exploració i també ens dona fins i tot consells pels pacients. Més avall podeu veure que també tenim informació sobre el monofilament, sobre com realitzar la tècnica. Introducció, normes per fer-lo servir, precaucions en l'ús i la bibliografia. De totes maneres, si seguim aquesta línia, també podeu veure que tenim informació sobre com realitzar la sensibilitat tèrmica. Aquí ho veieu, el procediment i la informació en fotografies també i com hem d'interpretar-lo. Un cop dit això, començaríem el nostre registre, un cop feta l'exploració en el pacient. Si veieu aquí, aquest ítem últim, avaluació neurovascular del peu, serà el que emplenarem al final, un cop haguem fet tota l'exploració. Començarem per la inspecció, que és una de les 3 principals coses que s'han de mirar en el peu diabètic. Doble clic i se'ns desplega aquesta pantalla. Aquí podem marcar si hi ha algun tipus d'alteració o si per contrari està tot correcte. Podem dir que té una hidratació incorrecta i el peu esquerre igualment. També hidratació incorrecta. Com veieu, en el cas del monofilament tenim un desplegable que haurem de clicar i se'ns obrirà aquesta pantalla. Aquí, la prova del monofilament ens la dona per realitzar-la sobre 10 punts. Les últimes guies de pràctica clínica comenten que només amb 3 punts ja en tindríem prou, però si tenim el pacient estirat i podem mirar tots els punts, seria ideal. Com veieu, aquí fins i tot teniu les marques, podem clicar i desclicar, d'ambdós peus. Un cop mirat, podem venir a dir quants punts sensibles, insensibles té aquesta persona i valorar si el monofilament és normal o patològic. Un cop omplert tot, aquí dalt, sobretot, guardem. I ens volca directament la valoració. Un cop fet el monofilament, la següent part important a valorar són els polsos, que estarien aquí baix. També ens situem en aquesta casella i doble clic. Com veieu, se'ns despleguen si està present, si és absent o si no procedeix en cas que hi hagi algun tipus d'amputació. I amb els tibials, el mateix. D'acord? Molt bé. Aquí tindríem els 3 bàsics a l'hora de valorar el peu diabètic. La inspecció, l'avaluació neurovascular amb el monofilament i l'avaluació arterial amb els polsos. Tot seguit tenim, com veieu, totes aquestes intervencions sense fer. Idealment s'hauria de mirar tot
a la persona diabètica amb un peu diabètic. Però com a mínim s'ha de tenir registrat aquests 3 punts. Si veieu aquí, tornem a fer doble clic i miraríem si la sensibilitat és normal, alterada, absent o no procedeix. En el mateix tipus de desplegable. La sensibilitat al dolor del peu dret igual. Peu esquerre. Reflex aquí la dret. Esquerre. I per últim, la sensibilitat tèrmica del dors del peu. Aquí quan fem doble clic se'ns obrirà una altra pantalla on direm si hi ha algun tipus d'alteració o per contra està tot correcte. Acceptem i ja ho tindríem bolcat. Un cop finalitzada tot el registre haurem de dir aquí dalt l'avaluació neurovascular del peu. Si aquest peu s'ha demanat la petició, que no seria el cas, si és normal, que no té cap alteració, si és patològic, tenen alteracions que precisen una intervenció, o si per contra és un peu de risc. D'acord? En aquest cas, donat que la inspecció primera ha sortit alterada, diríem que té una alteració. Cliquem a dalt i guardem. D'aquesta manera tindríem tot el registre bolcat en el MEAP, com ara podrem observar. Tornem enrere, refresquem i aquí tindríem la nostra avaluació del peu. Si venim a introduir i modificar nota, podem lligar tota la nostra avaluació amb el seu diagnòstic de diabetis mellitus. Tornem i veiem que tenim la nostra exploració directament lligada amb el diagnòstic de diabetis. Si teniu algun dubte o voleu ampliar la informació sobre el peu diabètic, podeu trobar aquesta informació a la intranet, àrea assistencial, al portal de la infermera, Infermeria d'Atenció Primària, Procediments, Úlceres, ITB i peu diabètic. Gràcies per la vostra atenció.